Som davant de l'escola pública La Llacuna del barri del Poblenou de Barcelona. I en aquesta escola, de manera immediata, segons ha sentenciat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, els seus alumnes hauran de rebre un 25% de les classes en llengua castellana. És a dir, els jutges espanyols, exercint el seu derecho de conquista, faran que el 25% de les classes d'aquests nois i noies d'aquesta escola, per exemple, siguin en la que ells consideren la llengua de l'imperi. En definitiva, tot es tracta de reduir a la llengua catalana a una llengua tribal, a una mena de patuà que només es parli a les muntanyes. Perquè saben perfectament aquests jutges espanyols i qualsevol govern espanyol que acabant amb la llengua catalana acaben amb la nació. I això ho faran qualsevol govern espanyol que hi hagi, sigui de dretes o sigui d'esquerres, perquè abans que res actuen amb Catalunya amb la mentalitat del colonitzador. Fer això en un moment en què els parlants de la nostra llengua superen una mica més el 30%, és un cop que pot ser letal per a la nostra llengua. Per contrarrestar això, només cal o és indispensable fer una acció política enèrgica, contundent i decidida. Això és el que farà, us ho puc assegurar, Força Catalunya si arriba al Parlament.